Iwik y Punta Paz, Punta Paz, Punta Touch, Punta Touch, Talón, Girem y Kick, Hook, Kick, Flick, Kick, Hook, Pass, Lock, Pass, Hold, Toe, Emicha, Toe, Emicha, Punta, Scarf, Rowem, Hold, Tisores, Amb la Esquerra, Hold, Kick, Back, Kick, Kick, Giro, Gap, y Swing, Balmi, Volta, y Rock, y Dos, Stones, y Hitch, Punta, Talón, Scarf, Talón, Scarf, Talón, Hitch, Punta, Talón, y Kick, Stop, Rugim, Tanque. Set y Witty, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. 7 i 8 i punta pas, punta pas, punta enrere, el do, girem, el kick combination i kick and hook. El pas, lock, pas, i punta, giro, punta, giro, punta, escaf, creuem, tisores, kicks enrere, dreta, esquerra, mitja volta, pujo, baix, igual, mitja volta, rock, dos estons, el hitch, punta, taló, taló, escaf, taló, el hitch, punta, taló, el kick, stop, un grip, tanquem. 7 i 8, i punt, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 i 8, i punta pas, punta pas, punta touch, taló, girem, i kick, hook, kick, amunt, kick, hook, pas, lock, pas. Tou, estrata, mitja, i punta, escap, creuem, tisores, amb l'esquerra, kick, enrere, kick, enrere, kick, amb giro, pujo, baixo, suit, mitja volta, el rock i dos stones. El hitch, punta taló, escap, baixem, escap, baixem. El hitch, punta taló, el kick, stop. I comencem costat, costat, i punta enrere, taló, girem. I kick combination, kick amb hook. Pas, lock, pas, i tou, estrats amb mitges. I punta, escap, creuem, tisores amb l'esquerra. El kick, girem, pugem, baixem, swivel, mitja volta, rock i dos stops, el hitch, i giro, escafa en pas, escafa en pas, el hitch, i giro, el kick, stop, un guim, tanquem. Tenen el mateix vistat, fem fins a la meitat del ball, que us havia dit que el punt d'escaf creuem tisores, des d'allà ens dona temps de tornar a començar. La segona i la sisena la comencem en allà, el vistat serà mirant a les 12, sí? Prenem les passes. Anem a provar-ho, segona o sisena paret. 7 i 8, punta, pas, punta, pas, punta, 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 taló, girem i el kick, hook, kick, flick, kick, hook, pas, lock, pas, els tou estrats en mitja, el punt es cal creuem, tisores i d'aquí, com que ja tenim bé l'esquerra, fem el restart, punta, pas i comencem la tercera o la setena on ens tocaria, sí? Comptem a 32, segona o sisena paret. 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, restart. Sí? Començaríem. Aquest ve i es nota moltíssim, d'acord? Paret
paret 4, la paret 4 té un cristall, però és la que té modificació. Què passa a la modificació? Que estarem fent el rock step enrere, aquest que fem amb la dreta, tornem al pes, i tocaria fer stomp, stomp, i des d'aquí començaria. Doncs aquests dos stomps hi són, però en comptes de fer-ho amb la dreta, fem un de cada per col·locar bé els pesos. O sigui que farem el rock enrere, torno el pes, stomp dreta, stomp esquerra, el pes està a l'esquerra, per fer el restart. I també ens toca mirant cap a les 12. Sí? És una modificació. En comptes de fer stomp, stomp, fem stomp, stomp i restart. Fem aquesta paret, la 4 la comencem allà. 1, 2, 3, 4. Sí. Som-hi? Són 46 passes del ball més la modificació dels dos stomps variats, que són els 48 del ball. 7 i 8, i punta, pas, punta, pas, punta, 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 taló, baixa, i kick, hook, kick, flick, kick, hook, pas, lock, pas, punta, giro, punta, giro, punta, escalf, rowant, tisores, kick, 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 mitja, pugem, baixem, swivel, mitja volta, rock, modifiquem, començo, cinquena paret, restart. Quarta paret, 46, i els dos stomps, 48. 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, restart. Hem de fer les 8 primeres passes, o sigui que tot fins a les puntes. El que fem és el puntapàs, el puntapàs, el puntapunta, puntapunta. Això són 8 passes. Aquí torno a començar. Paret 9, 8 passes. 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Restart. Començaríem ja la 9. 7 i 8, i puntapàs, puntapàs, puntapunta, puntapunta, giro. I kick, hook, kick, flip, kick, hook, pas, lloc, pas. Punta, giro, punta, giro, punta, escarreuem, el Rocky mitja volta i s'acaba la música. 9 plays. Mitja, rock, dones, mig, giro, start, pass, start,
Queen.